Santa Bàrbara, volem dir, celebra aquest novembre les seves tradicionals jornades de cuina de l'oli. Als diferents restaurants del municipi es pot degustar la bona cuina del territori i les elaboracions més exquisides, regades sempre, evidentment, amb oli d'oliva que elaboren les cooperatives locals. Durant les jornades es pot fer un tast de la rica i elaborada cuina perquè a Santa Bàrbara, diuen, els agrada menjar bé. Unes jornades, Jonathan Fariñas, que s'inauguren ara mateix i on es presenten les elaboracions de cada establiment. Hola, molt bones. Elaboracions de tot tipus. Ja, hi ha algunes que estan ja aquí preparant-se. Nosaltres, com sempre, estem interrompint un acte d'inauguració que té que començarà en uns minuts en directe i sobretot anem a conèixer què són aquestes jornades i sobretot de la mà de l'alcalde. És el tret de sortida a un mes gastronòmica a Santa Bàrbara. Sí, efectivament, des de ja fa bastants anys, concretament 27 anys, el mes de novembre, pues, bé, tot gira al voltant d'un producte del qual estem molt orgullosos aquí a Santa Bàrbara, que és l'oli, i fem les jornades gastronòmiques de la cuina de l'oli. Durant tot el mes de novembre, els restaurants de la població que s'adherissin a aquesta campanya pues, ofereixen bueno, pues, uns plats especialment preparats per a aquestes jornades gastronòmiques. I com a cirereta que culmina tot el mes de novembre, tenim l'últim cap de setmana, que enguany serà els dies 25 i 26 de novembre, la Fira de l'Oli, del Cítrics i del Novell, però sobretot de l'oli. És la 27a edició, vol dir que és una fira ja molt consolidada, i bueno, esperem rebre la visita pues, de molts de visitants de la comarca i de fora de la comarca i els rebrem amb els braços oberts i durant aquest temps que estaran aquí al nostre poble pues, poden gaudir també de la nostra gastronomia. Al final un mes que va, el fil conductor d'aquest mes és l'oli, com bé diem, aquestes jornades, el que estem veient ara que està enfocant el nostre company Ferran, que són aquests plats que estan aquí, la fira al final és com bé dius, no? Se consolida i en aquestes jornades encara es potencia més. Exacte, sí, és un aparador per a mostrar pues, a tots els visitants els productes que aquí produïm, el nostre oli, del qual estem molt orgullosos, també els cítrics, i bueno, tenim també com a invitat l'arròs del Delta de l'Ebre, que és la denominació d'origen que tenim invitada en l'edició d'enguany, que fan, pues, bueno, fan un conjunt perfecte, l'oli de Santa Bàrbara i l'arròs del Delta de l'Ebre és perfecte per a qualsevol paella que vulguis cuinar. Ara coneixem una mica de la mà del xef, però veient el que hi ha aquí, sobretot destaca no, producte de proximitat, producte d'aquí, potenciar aquest sabor del delta i del territori. Exacte, sí, l'oli és un producte fonamental per a, bueno, pues, per a la majoria de plats que se cuinen aquí a les nostres terres, pues, sempre un raig d'oli, un bon oli per a potenciar el sabor de los plats que se cuinen és fonamental. Això us ho explicarà millor el nostre xef, que és més entès en la matèria que no jo com a alcalde. Moltíssimes gràcies, alcalde. Pues anem a conèixer el xef, a Denis Jové. Eres el que apadrina aquestes jornades, primer de tot. Quina responsabilitat, no? Molta responsabilitat, perquè jo no sóc d'aquí. Porto molts anys visquent aquí, però jo no sóc fill de Santa Bàrbara, encara que porto més anys visquent aquí que no els que vaig viure al meu poble. Però la veritat, responsabilitat, perquè la meva carrera com a cuiner va començar a Santa Bàrbara. Jo era dijous que hi vaig canviar els plats per als altres plats, no? I va començar tot en un petit bar aquí a Santa Bàrbara, i coneixent aquests productes, l'oli i tot, em vaig engrescar i a poc a poc, i amb feina, doncs vam anar fent cosetes. Cuina de l'oli, com bé deia l'alcalde, això amb l'arròs del Delta, quin maridatge, no? Doncs maridatge perfecte, no? Tenim dos grans productes de territori, un oli de Santa Bàrbara, que avui també es troba a les jornades gastronòmiques, un oli que amb molts de sabors, amb molts de matisos, que ens paguen bé per qualsevol plat. Jo sempre dic que un plat només que hi fiquis un bon pa, que ara tornem a tenir de moda amb els llevats i tot, un bon pa amb un raig d'oli de Santa Bàrbara, ja tens un plat, una anxoveta a l'escala i acabem-ho, I per acabar quasi, dime què faries tu en aquest arròs, aquest oli, així molt fàcil, un plat que es pugui fer a casa. Bueno, fàcil, jo sempre dic, fàcil ho és tot si fiques ganes. Els cuiners jo crec que tenim de ficar-hi en tots els plats ganes, però amb un oli només que féssim un bon sofregit amb aquest oli, marquéssim uns bolets i tiréssim una mica d'arròs, un caldet i una mica de formatge podríem fer un risotto espectacular.
Me l'apunto, aquesta me l'apunto, i de fet, Biel, te l'hauries d'apuntar també, i si no vols cuinar, perquè de vegades tenim poc temps, i mira que jo sóc de fer connexions de menjar, bé, ho saps tu, pots fer això, no? Vindre aquí les jornades, que és tot el mes de novembre, a tastar qualsevol d'aquests restaurants a un plat d'aquestos que té l'oli d'aquí de Santa Bàrbara i l'arròs del Delta. Doncs sí, m'ho apunto perquè pot ser una bona opció. Escolta'm, Jonathan, has provat algun dels plats, alguna de les tapes aquesta tarda o no? Sí, sí, algo he provat ja aquí. Què és el que més t'ha agradat, Jonathan? Aquesta que ha ensenyat ara Ferran, que està aquí en les culleretes, a veure si es pot veure, aquesta d'aquí. I ja et dic jo que molt, molt, molt bones i molt recomanables, també. Doncs vinga, que vagi de gust. Ara, quan acabem la connexió, teniu permís per degustar-ne alguna més. Gràcies, Jonathan.